Molt bon dia a tothom. En primer lloc, vull agrair-los la seva assistència en aquesta jornada sobre tecnologies mòbils en l'àmbit de la salut. També vull agrair al Col·legi de Metges de Barcelona i en particular al senyor Albert Lluch, que ha sigut el nostre interlocutor, a la bona predisposició i tota la seva col·laboració amb la realització d'aquesta jornada, el seu interès directe pel qual ens trobem també ara en aquesta ubicació. Els experts en tecnologia, vostès a més he vist fullejant la premsa aquest dematí, que és una constatació d'això que pensava dir-los, que ho diuen també, consideren aquest any com l'any de l'oclusió de l'internet de les coses. De fet, ja en la 36a Conferència Internacional d'Autoritats de Protecció de Dades del passat mes d'octubre del 2014, es va aprovar una declaració relativa a l'internet de les coses on tots nosaltres, totes les autoritats, ens comprometíem a vetllar per la garantia de la privacitat en el desenvolupament d'aquestes tecnologies i a involucrar el conjunt d'agents del sector amb un diàleg constructiu per evitar la vulneració del dret alhora que mantenir un gran alt grau d'innovació. I dins de l'internet de les coses és evident que l'ús de les wearables, per exemple, és un punt destacable, ja que aquests dispositius estan passant, quasi sense que ens en donem compte, a formar part de la nostra vida quotidiana. Ens trobem, per tant, en un moment de popularització d'aquestes tecnologies. I això no és estrany, perquè és evident que ens fan la vida més fàcil, més productiva, milloren la nostra qualitat de vida i des de la perspectiva nostra com a pacients ens fan més independents i permeten que ens impliquem d'una forma més activa en la millora de la nostra pròpia salut. Ja en l'any 2005, en la 58a Assemblea Mundial de Salut, es va adoptar una resolució per establir una estratègia de e-salut per l'OMS, per l'Organització Mundial de la Salut. En aquells moments s'instava als estats membres a definir una estratègia en aquesta matèria per tal de poder valorar el seu impacte en la prestació de l'atenció sanitària, la salut pública, la investigació i les activitats en general relacionades amb la salut. I a la vegada identificar els beneficis que es podien obtenir tant en els països desenvolupats com en els que estaven en vies de desenvolupament. I ara, el 2014, l'OMS considera, o considerava, perquè era l'any passat, que gairebé el 90% de la població mundial podria beneficiar-se de les oportunitats que les tecnologies mòbils representen i a costos relativament baixos. Per tant, els beneficis de les tecnologies mòbils és inqüestionable, i no tan sols en aquest camp, sinó a més en tots els àmbits, i això és evident en els àmbits personal, social, professional, econòmic i inclús polític. Però, com en qualsevol altre sector, hi ha certs riscos que cal que nosaltres valorem i intentem minimitzar. En el cas de la tecnologia, i en el concret en el de la tecnologia mòbil, ens trobem que les hem incorporat a la nostra vida en la majoria dels casos sense ser ben bé conscients que l'impacte que poden tenir en els nostres drets i de com la recollida de la nostra informació per part de tercers ens pot afectar tant en el present com en el futur. Per exemple, al demanar una feina o contractar una assegurança o demanar un crèdit. Aquests riscos potencials, però, s'amplien més encara si parlem de dades de salut. A més, l'ús d'apps que tracten dades de salut, ja siguin apps mèdiques o apps de benestar i estils de vida, han sofert un gran increment en els darrers anys. En una societat desenvolupada com la nostra, en la qual la salut i el benestar és molt important, s'ha convertit, de fet, en una obsessió per a les persones. Ho volem mesurar tot per saber més de nosaltres mateixos i poder prendre decisions que millorin la nostra vida.
De fet, es preveu que a l'any 2017 hi hagi 3.400 milions de persones que tinguin un telèfon mòbil. I d'aquestes, el 50% previsiblement utilitzaran apps de sanitat en el seu mòbil. De fet, ja en el 2013 es van comptabilitzar 27.000 apps de salut. I segons un estudi de Deloitte, hi ha un creixement continuat d'un 23% cada any d'aquest tipus d'apps. Bé, una vegada introduït el tema, per iniciar la jornada, jo els hi voldria plantejar quatre qüestions bàsiques que tenim i que estem en ple procés de debat internacional respecte a aquestes qüestions i que han de servir per valorar l'impacte que té la sanitat mòbil en la privacitat, en el dret de protecció de dades i en altres drets i principis, com per exemple el de no discriminació. En concret em referiré a les qüestions vinculades a com determinar quan ens trobem davant d'una dada identificable. Què és una dada de salut? Quines dificultats podem tenir amb l'aplicació en aquests casos dels principis de protecció de dades? I els problemes pràctics d'aplicació de mesures de seguretat. Tot això en relació, per descomptat, a l'internet de les coses, a les apps, als wearables i també a l'anàlisi Big Data. Veiem que l'impacte en la privacitat deriva d'aspectes com la recollida massiva i indiscriminada d'informació, la recollida d'aquesta informació a través de moltes i diferents fonts, les potencialitats del cloud computing, el qual ens fa reduir costos i millorar l'accessibilitat de la informació des de qualsevol lloc, però també les potencialitats de l'anàlisi Big Data, que ens permetrà, d'alguna manera, poder inferir informació, diguem-ne que inesperada, provinent de tractament d'aquests conjunts de dades primàries. Em referiré a aquests quatre punts i intentaré anar-los desenvolupant. Des d'un punt de vista d'aplicabilitat de la normativa de protecció de dades, el primer que cal determinar inexorablement és si estem davant de dades personals. I en aquest punt la discussió es centra precisament en el concepte de dada identificable. Perquè per tots és evident que, sens dubte, quan una dada identifica de manera directa una persona, estem davant d'una dada personal. I també podríem donar, en principi, com a vàlid, que no hi ha dubtes respecte a les dades anònimes que no permeten identificar amb una persona, encara que després em referiré puntualment també en aquest tema. Ara bé, en quant a les dades identificables, que entenem per tals aquelles que permetrien identificar a una persona sense esforços desproporcionats, existeix una àmplia zona, diguem-ne que gris, que ens està portant a tots a molts debats per tal de concretar si l'aplicació de la normativa de protecció de dades podria ser flexibilitzada en relació al grau d'identificabilitat d'aquestes dades. Però hem de tindre en compte, això cal deixar-ho ben clar, que en l'era de l'internet de les coses, amb la que estem tots en aquests moments ja integrats, on hi ha una recollida massiva d'informació des de fonts molt diverses i que es pot analitzar mitjançant la tecnologia Big Data, el que resulta molt, molt difícil és que una persona no pugui arribar a ser identificada aplicant aquests tipus de processos i de tecnologies. Un clar exemple el trobem amb una notícia que fa pocs dies va sorgir relativa a un estudi de l'MIT que demostra que fins i tot a partir de dades anònimes es pot arribar a identificar a una persona en un 90% dels casos, segons deien, a partir de quatre compres fetes amb targeta de crèdit només sabent el dia i la botiga o l'establiment. Evidentment, sense saber ni el nom ni el número de compte i fent un estudi sobre aquest tema que no és val a dir perquè es tractava d'un estudi de més d'un 1.100.000 persones. També alguns autors
com per exemple Scott Piper, consideren que l'estat actual de la tecnologia fa que everything reveals everything, o sigui, tot ho revela tot. I en aquest moment ens trobem aquí. Hem de pensar que la magnitud de la recollida de dades i la varietat de les fonts fa molt difícil que una persona finalment no sigui identificada. Fins i tot en el context d'anonimització del grup de l'article 29, recorda que existeixen riscos residuals que s'hauran d'anar revalorant les tècniques a mesura que avanci la tecnologia. Suposo que m'explico bé. Conforme vagi avançant la tecnologia, nosaltres tindrem que anar veient quines tècniques hem d'aplicar o hem de validar en relació a l'anonimització. Des de l'autoritat, amb anàlisis que hem fet recentment, s'ha proposat la implementació de processos d'auditoria continuada per evitar aquest risc. En aquest àmbit, es remarca la necessitat de ser molt curosos amb l'elecció de la tècnica d'anonimització. I moltes vegades, si és necessari, per fer un cas, la valoració del cas s'ha de fer cas a cas. I moltes vegades, si és necessari, utilitzar combinacions de tècniques d'anonimització per aconseguir el que nosaltres podem en aquest moment designar com la solució òptima en cada cas. Bé, una vegada centrat això, la segona qüestió a debat que els hi plantejava es centra en determinar quan ens trobem davant d'una dada de salut. Què considerem una dada de salut? En aquest punt és essencial la normativa de protecció de dades que ha considerat que requereix el que són dades de salut requereixen una especial protecció, atès que un mal ús d'aquest tipus de dades pot comportar un dany greu o difícilment reparable per als drets de les persones. El reglament que desenvolupa la Llei Orgànica de Protecció de Dades defineix com a dades de caràcter personal relacionades amb la salut, ja els llegiré concretament, les informacions relatives a la salut passada, present i futura, física o mental d'un individu, fent referència expressa a la informació genètica. També és destacable que amb la definició que trobem a la proposta de Reglament Europeu de Protecció de Dades, que com tots vostès saben en aquest moment està en debat a la Unió Europea, segons la qual trobem exactament la definició que les dades relatives a salut inclouen, per exemple, el número, símbol o una altra dada assignada a una persona que la identifiqui de manera unívoca a efectes sanitaris. La informació derivada de les proves o exàmens d'una persona. Qualsevol informació sobre, per exemple, malaltia, discapacitat, risc de malalties, història mèdica, tractament clínic o estat fisiològic o biomèdic real de l'interessat. Qualsevol informació recollida durant la prestació de serveis sanitaris. I també la informació sobre pagaments o l'admissibilitat per a l'atenció sanitària respecte a la persona. Poden veure que estem davant d'un concepte ample i complex. La problemàtica i els debats que tenim en aquest moment al voltant de quan s'estan tractant dades de salut no sorgeix en l'àmbit de les apps mèdiques, on clarament no hi ha dubtes, les estem tractant. Tampoc es plantegen aquesta situació o aquest problema en relació a entendre que no es tracten dades de salut en el cas d'apps de benestar o estil de vida, sempre que tinguin determinats requisits, que guardin la informació en el dispositiu de la persona interessada, que la informació estigui sota control de l'interessat i que la informació no es comparteixi a través d'altres aplicacions amb tercers ni es combini amb altra informació. Però trobem un tercer grup on cal fer una valoració molt curosa i tots vostès poden intuir que m'estic referint a les apps de benestar i estils de vida que no compleixen aquestes característiques, aquestes tres característiques que els hi acabo d'anomenar. Són aquells casos en què la informació està en mans de tercers i la informació es combina i comparteix amb diferents entitats. A primera vista, podríem pensar que les dades que es generen a partir d'apps d'estil de vida i benestar no són relatives a salut,
si les detallem una en una, per exemple, unes podrien ser l'hora que et lleves, si dorms bé o no dorms bé, quan peses, horaris en els quals menges i què menges, com vas a la feina, si a peu o en cotxe, quina feina fas, quanta estona estàs immòbil davant de l'ordinador, els nivells d'estrès o números de passes que fas al dia, que és una qüestió que nosaltres moltes vegades sabem, encara no sabem ben bé com la combinem. No? Bé, hem de pensar que els wearables i les apps recullen tot tipus d'informació i durant llargs períodes de temps. I a més, si això li afegim que aquesta informació es pot combinar amb informacions provenents d'altres fonts, com per exemple les xarxes socials, fonts, és un exemple, però fonts molt diverses, on les persones facilitem una informació sense adornar-nos, amb un context molt diferent al del tractament de dades de salut. Per exemple, podem penjar en el Facebook que estem tristos, o missatges que demostren una tristesa, o dir que últimament patim un somni, o que hem perdut la gana i que mengem molt poc. I sobre aquest conjunt d'informacions, les unes i les altres, aplicades amb la tecnologia Big Data, es poden arribar a conclusions que sí que podrien ser considerades com una dada de salut, com per exemple que en aquell moment aquella persona està patint una depressió. Trobem altres exemples. Inclús la Federal Trade Commission, en un informe sobre Internet de les coses, indica que a partir de tota la informació combinada es pot arribar a conclusions relatives a salut, com per exemple si pateixes un trastorn de bipolaritat o si es tenen desordres de son. Per tant, en l'àmbit de les apps aquestes de benestar i estil de vida, si volem determinar si estem davant o no de tractar dades de salut, caldrà valorar la quantitat d'informació recollida, si la informació es combina amb altres informacions i, molt especialment, i això és important en tot l'àmbit de protecció de dades, els usos que se'n volen fer. En l'era del Big Data no hi ha cap informació que ens pugui resultar neutra per si mateixa. A més, és important tenir present que les dades de salut surten dels circuits tradicionals de la informació sanitària i poden generar, quan aquestes dades surten d'aquests circuits, poden generar importants riscos per a la reputació de les persones, afavorir determinades discriminacions en els àmbits tant laboral com comercial i convertir les persones en objecte de processos d'un màrqueting contextual. Bé, aviam, no és per esperar-se, però s'ha de dir, i un cop fet aquesta valoració, arribem a la conclusió que estem tractant dades personals i en molts casos dades de salut i, per tant, cal aplicar els principis regulats a la normativa de protecció de dades. I aquest precisament és el tercer punt al que jo feia referència a l'inici d'aquesta presentació i els deia al començar que ha de generar un interessant, no, està generant en aquests moments un interessant debat a nivell internacional sobre aquesta qüestió. I ha de generar també tots els debats que resultin necessaris per acotar aquest tema a nivell més nacional o local. La pregunta és, són aplicables els principis que regeixen el dret de protecció de dades, els que vostès saben perfectament, consentiment, informació, finalitat i minimització de les dades en el marc de l'Internet de les coses? Ja els avanço que des d'un context europeu la resposta ha de ser afirmativa, perquè aquests principis són la base del dret de protecció de dades tal i com els hem conegut fins ara, però també són acceptats com a l'eix central de la regulació d'aquest dret en l'actual proposta de reglament europeu de protecció de dades que, com vostès saben i ja els he dit abans, tenim a debat. Tot i que probablement, això també és cert, caldrà replantejar aquests principis en funció dels avanços tecnològics, també cal, evidentment, replantejar com s'ha d'introduir la privacitat en el desenvolupament d'aquestes tecnologies. I crec important, una vegada arribats aquí, que no es pensin que en cap cas
Oblido que les dades personals s'han convertit en un actiu principal de moltes institucions i que les tecnologies que s'estan desenvolupant aporten un gran valor a les persones i a la societat, també. I molt especialment en l'àmbit de la salut, evidentment, perquè a partir d'aquí podem millorar l'atenció sanitària, prevenir malalties, fer un diagnòstic més eficaç, capacitar els pacients i fer-los més independents i fer tractaments més personalitzats i segurs. Però, per descomptat, aquest tema tampoc s'acaba aquí. També és important en l'àmbit econòmic, on la tecnologia s'està convertint en el motor que ens ha d'ajudar a tots a sortir de la crisi. Aquest és un dels sectors estrelles dins de l'agenda digital europea, ja que a finals de l'any passat la Comissió Europea va aprovar una inversió de 2.500 milions d'euros per avançar en la tecnologia Big Data. Com ho farem tot això? A l'àmbit de la salut, precisament, és un dels que es considera que pot sortir més beneficiat d'aquest tipus d'inversions. Però hem de tenir en compte també, com els deia, que l'aplicació dels principis de protecció de dades no es tracta tan sols d'una mera qüestió, podríem dir, legal, entre cometes. Estem defensant, i tots vostès ho saben, un dret fonamental que dona suport a altres drets i llibertats de les persones. Per tant, cal que aquest dret, la protecció de dades, sigui un puntal clau en el desenvolupament de les tecnologies que avui tractem. Aquestes tecnologies basaran també el seu èxit precisament en una participació activa de les persones, el basen, perquè ells han d'utilitzar la tecnologia i precisament han de facilitar les seves dades i que aquestes siguin de qualitat. De moment, això s'està fent d'una manera bastant directa, sense moltes valoracions. Però aquest tema, en països més avançats, s'està valorant ja, més avançats en l'ús de les tecnologies, s'està valorant ja des de sospesar quin tipus d'informació donen les persones i que elles tinguin el convenciment de que estan donant aquesta informació sense que posteriorment els hi pugui afectar negativament. És a dir, facilitar aquesta informació i aquesta informació de qualitat només es produirà si les persones confien en el correcte ús que es farà de la seva informació, que les seves dades de salut seran tractades adequadament i que no seran utilitzades, per exemple, per tractar-les d'una manera que després pugui generar-los problemes, com que se'ls denegui un lloc de treball o un ascens, o que se'ls denegui també una assegurança de vida. Si les persones confien que les seves dades seran tractades adequadament, les facilitaran i utilitzaran totes aquestes noves eines, però si no, poden replantejar-se si les poden fer servir i poden entorpir això, pot no facilitar la seva implementació. Per tant, el compliment dels principis regulats en la normativa de protecció de dades crec que és un element essencial per generar aquesta confiança. I si bé és cert que caldrà replantejar a la pràctica, també com es faran efectius aquests principis que tractem en temes de protecció de dades. Per tant, un dels principals reptes que hem d'afrontar en aquestes garanties de la privacitat en aquest sector és com garantir el principi de la finalitat. Aquest és un dels temes que està constantment a debat, el de la limitació dels usos. La normativa de protecció de dades estableix que les dades s'han de recollir amb una finalitat determinada, explícita i legítima, i que no s'utilitzarà amb finalitats incompatibles, que porta a tot el que hem dit anteriorment. Vostès, no sé si han seguit el debat que s'ha produït amb la presentació d'un projecte BISC+, que ha sortit bastant a la premsa, i aquest era un dels temes, vull dir, que constantment preocupava
a tot tipus de comunitats, des del plantejament de la moció que es va fer al Parlament, els usos secundaris, usos, aquests que deia abans, moltes vegades inesperats, en els quals no pensem que en el moment de la recollida de les dades puguem arribar a utilitzar-los posteriorment amb aquests usos inesperats. No? Per tant, l'aspecte és important i més el tractar-se d'un dret fonamental que el de protecció de dades, que s'ha d'interpretar d'una forma restrictiva, encara que sempre intentem fer viable els projectes de la manera adequada. A més, la normativa estableix que només es recolliran aquelles dades que siguin estrictament necessàries per a la finalitat perseguida. Aquí trobem el primer repte d'equilibri, ja que aquest principi xoca de front amb allò que actualment es demana i que requereix per avançar en el desenvolupament tecnològic, com és recollir quanta més informació millor, de fonts molt diverses, quantes més millor, i després determinar aquests usos que els deia anteriorment, que moltes vegades, és això, repeteixo, són usos que desconeixem totalment en el moment de la recollida de dades i, per tant, per això els anomeno com a usos inesperats. En aquest camp, molts autors, en aquest debat que tenim, consideren que seria oportú delimitar els usos que es podrien considerar prohibits per anar directament en contra de les expectatives de la privacitat de les persones. Per exemple, determinar en primer lloc com a usos prohibits aquells àmbits a què puguin existir majors riscos pels drets de les persones. I justament el tractament de dades de salut es posa com a exemple de cas on no es podrien utilitzar dades per finalitats incompatibles amb les que varen motivar la recollida de dades. Un altre dels reptes és afegir com obtenir el consentiment exprés informat. La persona ha de ser plenament conscient dels processos a què es veuran sotmeses les seves dades per tal que existeixi un consentiment real. Lliguem amb allò que dèiem, la confiança de la persona que les seves dades seran tractades adequadament, per què es faran servir, el que facilitarà que ell doni les seves dades i que aquestes dades siguin de qualitat. I en el cas de les apps, per exemple, també el grup de l'article 29 indica que la informació té que ser de fàcil accés i donar-se abans de la seva instal·lació. Això moltes vegades és complicat. Aquí hi ha un cas, és un problema pràctic, ja que es planteja moltes vegades perquè el tamany de la pantalla i dels és tan ínfim que costa averiguar-ho i de vegades alguns dispositius ni tan sols tenen pantalles. Per això, la Federal Trade Commission ha plantejat algunes possibles solucions. Ja veuen que el debat no és tan sols europeu, sinó a nivell totalment internacional. Fer vídeos. La Federal Trade Commission el que apunta és la possibilitat de fer vídeos tutorials, afegir codis QR en els dispositius o facilitar la informació en els punts de ventes i alguns inclús proposen posar la informació en les capses dels productes. I ara, com a quart punt d'aquest debat plantejat inicialment, en l'inici de la meva intervenció, trobem els aspectes relatius a la seguretat. En aquest àmbit existeix un principi essencial que sempre que sigui possible la informació s'ha d'anonimitzar i si no és possible, s'heu d'anonimitzar per tal de millorar la protecció enfront d'accessos no autoritzats que es poden produir. Encara que cal remarcar que el fet d'utilitzar tècniques de pseudonimització no és justificació suficient per d'alguna manera, flexibilitzar l'aplicació del règim de protecció de dades. No aplicarem, en casos de pseudonimització, les mateixes mesures que en cas d'anonimització. Ara bé, aquesta recomanació també, en aquest cas, hi ha una recomanació del grup de l'article 29, ha estat recollida en la proposta de Reglament Europeu de Protecció de Dades que estableix que quan un professional tracti dades de salut, sempre que sigui possible, les ha de rebre de forma anonimitzada i protegida amb pseudònims, de forma que la identitat de la persona la pugui conèixer només el metge que ha sol·licitat el tractament de les dades. És una garantia afegida.
En l'era de les dades, amb la que ens trobem absolutament immersos, hem de tenir present que l'anàlisi de riscos per a la privacitat i la seguretat de la informació no és una qüestió que només afecti a les tecnologies que estem utilitzant en aquest moment. Això ha quedat molt clar amb el debat del tema que els deia abans del projecte Visc+, sinó que cal també valorar els potencials futurs usos per tecnologies més avançades. Aquest és un dels preocupacions que es van manifestar en el Parlament, precisament. I això també cal vincular-ho al que està passant actualment. És a dir, que nosaltres s'està fent una recollida i un manteniment indiscriminat de la informació i el monopoli de la tecnologia de les bases de dades en mans d'algunes poques empreses privades. Tot això veuen que a partir d'aquí hi haurà un debat molt interessant sobre aquest tema. Però hem de tenir en compte que no tot no té solució ni s'acaba aquí. Una vegada identificats i valorats aquests reptes, vull ressaltar per acabar que és importantíssim per tothom. La sanitat mòbil té una capacitat infinita per millorar la vida de les persones. Ha de ser un dels nostres objectius, perquè aquesta capacitat no és només amb les societats avançades i desenvolupades, en els que els deia que la salut i el benestar és una obsessió per tots nosaltres, sinó també per a les societats en desenvolupament que poden tindre, mitjançant la utilització d'aquestes apps, un accés a l'atenció mèdica que d'una altra manera els hi és molt difícil. I per tant, això és el que ens comporta acabar en aquest moment dient que crec molt important fer un treball d'anàlisi conjunt per avançar d'una forma segura en tot aquell entorn, en tot aquest entorn, aquest, el de societats desenvolupades i en el de societat en desenvolupament. Bé, i amb això dono per inaugurada aquesta jornada amb el convenciment de que les intervencions dels ponents d'avui ens conduiran a aquest interessant debat que per tots nosaltres és imprescindible. Moltes gràcies.